y veníem en una moto. Jo tenia una de los solos. ¿Se recordeu de lo que és la de los solos? Sí. Una bicicleta motor. En motoret, sí. I jo anàvem, i vam anar a dos de festes. Resulta que quan vaig plegar a casa, quan vam plegar així, pues, mon pare me'l veig jo en el paseo. I jo feia, pare, què Déu? I anava jo amb Castilla. Feia, pare, què fas tu sí? Diu, tranquil, quan tingues fills sabràs tu, ton pare, què feia així. I ahí s'ha acabat l'anècdota. Jo me'n recordo molt d'aquesta anècdota. I en efecte, ara que tinc fills i nets, me'n recordo de lo que hauríem d'haver fet, que era avisar. En aquell moment, mon pare se'n recordava que eren festes, havia segut festes en La Font, en Potries, en Villalonga, però no li havia pensat mai que en Adó també hi havia festes. Bueno, doncs aquesta és l'anècdota de Caspita. Caspita n'he fet moltes, Jo en ell recordo una volta que en el paseo era, en fi, on anaven tots els xicones a passejar i anaven a pegar-se la botella. I quan s'anava la llum, ell tenia molta costum d'anar corrent a casa fent la pila. I en la pila s'acostava les xicones i deia una rata! I les feia volar a totes. I en certa ocasió, no sé també he fet alguna part, en el, com es diu això, el trinquet, sabeu que feien allí, no, a part de jugar a pilota per fer cine, i allí n'hi havia les caïdes de Bobo. Clar, què passa? Que quan anaves a veure una pel·lícula hi havia aquest silenci, que hi havia un moment que es feia un silenci, agarràvem una navaja i fem no, les plaques no! Però el tio en favor, el tio trinqueter em va tirar una volta i em va dir apagarà totes les caïdes de llac, desempomar. Ara va prengar-ho. Àlex. No sé, això també fa 40-50 anys. Mentira, ne fa més de 60. No, el que vaig recordar no fa tant. Antes del poble estava de vesprar al ball i del ball sopar i correguem tot el poble al cine. Tot el poble anava al cine. Allí a la pista. Allí la pista. A la pista o d'hivern, igual, des del centre al cine i de la pista al cine. I devia pagar el foc. Tot el poble, no era del foc. I recordo una volta que n'hi havia 4 fadrenots, que era Alfredo Camilo, el germà Pepe i Banyut. Família de què? I estaven en el palco de dalt, que n'hi havia un palco en el cine d'hivern, fumant, allí fumaven tots. Fumant. I estos tenien un pet comú, que sempre anaven bufant. La meitat dels homes anaven bufats al cine. I estaven fent una llampà que tenien, entonces no sé com. I estava en silenci. Després que la pel·lícula estava més interessant, i salsa Alfredo Camilo, que Tobias, si es pensa que no tenim que vindre més, està enganyat, tenim que vindre igual al cine, Càtia. Encara que mos faig el llegendari com la pel·lícula tan roïn que fa. Tenim que vindre igual. Un antic homòleg, però el Güell, que diu que era molt animal. Sí, el que estava al coll, sí. Sí, el que estava al coll. També era metge. Jo també he sentit... No? Sí, era una molt bona persona, però... Diu que era molt bo, no sé què, però que era molt animal. Molt animal, sí. Jo no l'he conegut, a mi m'arriba el conte, m'arriba ja de tercera, no? Jo tampoc l'he conegut. Bé, total que m'anaren a dir el poble, que no sé qui és tampoc, o no sé qui és, i m'anaren allí i es va presentar com no sé què l'Albardet, el que feia Albardet, per animar. Fa, mira, passa, home, passa, mira, si este no s'haste del burro, passa, home, passa. I aquella era un poc aquella, no? Total, que el va tractar d'això, després va eixir
van anar a pagar el que tenia allí, o l'infermera que tenia allí, i li va cobrar, i li va cobrar també molt, perquè crec que l'home tenia bon caché i cobrava molt, i total, que després, quan li van pagar, li va dir, bueno, pues després li diu al seu jefe que quan necessiti un traje, que vingui a Villalonga li faré un bon premi. No, jo no sé si és cert, però bueno. M'ha de contestar. La contestar bé, no? ¿Se'n recordeu del tío Tarrós? ¿Tú te recordas del tío Tarrós? Quin Tarrós? Abuelo, que se miró. Era tu abuelo, sí, que vivia al costat de mon pare. Pues aquell home, jo recorde que tenies al costat el tio Melacoques. I el tio Melacoques era un cabernet, i bon explique. Que tu abuelo anava a la font, agarrava una botellita xocoteta per l'estiu, i no era molt gran, era una botella xocoteta, i clar, nosaltres estàvem per al carrer, com ja van antes, ¿no? Allí en la caireta, xerrant, no sé cuánto, i passava tu abuelo, i feia lo que diem antes també, algú vol un botellet d'aigua? I quan pegava el tio Toni me la coca, dona. I jo, i s'acabava la botella, la botella. S'acabava la botella. Tornava, aquell home, pues tornava l'altra volta per la botelleta, i quan passava per allà, no, Toni, no. Antes no te'n deia més, I cuidao, después t'abuelo, que en comptes de passar per al carrer Benlliure, passava per al carrer Sant Llorenç per no veure el tio de la cosa. No broma, no? Per aquest mateix carrer vivia més per amunt. Era ben lliure. Era ben lliure. La tia Curra. La tia Curra vivia al final. Canvi de la Curra. I a parir la Curra, que era amiga meva, també el mateix que ella ha contat, anava per auia a la font i passava vol auia, i quan arribava ja no en tenia. Per favor, el mateix carrer. I aquell home es menjava un plat de lliçons. Però picant, com més picant millor. Venceslau, me'n recordé. Venceslau. Va portar al camió. Venceslau, sí. Va menjar-se un plat d'arròs, jo recorde en sa casa i en la llaguna. No me'n recordo el nom. Venceslau. Se'n recordeu? Al camió. I es menjava... Ell tenia un carro i després un camionet, sí. 7 o 8 bisons, jo recordo en la llaguna, que per menjar-se un plat d'arròs caldós estava mon pare descorava els garrofers i tal, i es menjava una dotzena de bisons per menjar-se un plat d'arròs caldós. Se'n recordeu del tio Venceslau? Que diu el abuelo que tenia carros allí enfront. Allò era un carrer ben lliure. Jo recorde, i dic ben lliure perquè no veureu, bueno, si mireu un poquitiu qui vivia, per això, o sigui, el tio Melacoques, després estava, me recordo ara qui era, no, el Chapineros, el Sabater, el Leonardo, sí. Jo recordo que jo estava entonces en la facultat i em van pillar en una manifestació d'aquestes tontes, d'aquestes que vaig a la manifestació, i me'n van pegar per l'esquerra i per la dreta. Jo tot era dir-li al policia aquell, al gris, però escolta vostè sap que estic així? Oh! Escolta, és que estos homes tenen raó. Oh! Puta, per favor, escolta. Oh! Pues deixa ja de parlar, no? I li explicava jo a mon pare que això no és democràcia. Això té que canviar. I mon pare diu, però tu saps que no és democràcia? Home, pues algo sí, ¿no? Diu, pues mira, y entonces el carrer estaba para saltar. Y diu, pues mira, democràcia és que ara imagina que així decidim asfaltar el carrer. I el tio Venceslau el dirà que no, perquè quan van carros
està fotent-li perquè ell el que necessita és que els cames vagin bé. El tio de la Coques, pues s'ha de dir que no, el tio Leonardo, jo dic, pare, vostè vol asfaltar el carrer, collons? Diu, per això no te pot casa. És el bo de tot. I a la Xina... Era un home per son, que sap moltes. Vam estar parlant i vaig ir a col·lació faena. I el que faena era... Això, tu sí que l'heu conegut. Jo no, jo l'he fet. Jo tot de referència. Jo soc menut. I bueno, me van contar unes quantes, vull dir, per exemple, pues això, que quan es bevia les cerveses, pues bevia els quintos, sempre se'n bevia calents. I li diem, i per què el veus, si t'agrada la cervesa, per què te la veus calenta? Diu, home, és que si foren fresquetes no ne faria prou. A Xina també n'hi havia una pareguda que li van dir, que quan menjava, no sé el més sap, no vol contar-le, però que tenia grans disputes de veure qui menjava més i el que menjava barbaritats. D'això anem a dir una que després es tenia que menjar no sé què i un meló. Se'l va menjar i es va menjar el meló i estava dispost a menjar-se la corfa per guanyar la disputa. Pues a Xina crec que és d'ell també que li van dir, escolta, i tu et menjaries una dotzeneta de xulles, un rastre de botifarres, unes quantes llonganisses, el menjaries també 2 trossets de cansalà i això, que es queda pensant i diu, no, sense pa. I d'ahir no podíem agarrar el Calo, que Calo diu que li encantaven les coques. Però la dona no volia fer-li coques. Diu, xica, si el teu home eren les coques, pues que menys que li facin les coques. Diu, calla, que tinc d'estar tot el matí bastant i no li faig res. I així no és, que efectivament una vegada se parava el rei de la coca. I en el rei de la coca hi havia un rècord. Si tu donaves i el menjaves més coques que el rècord, que crec que estaven 20, doncs no pagaves. Total que va dir, 20 coques, diu 20 coques, això, per favor, això per mi. I quan va anar allí va dir que anava a batre el rècord. I com anava a batre el rècord per a no pagar, doncs van començar, van veure que jo anava en sèrio, a partir del que faria 10 o 12, li les posaven oliosetes o li les posaven picantetes. Ell tenia igual, ell seguia menjant coques, i quan arriba la que fa 20, diu, escolta, porta el cetrill. Va agarrar el cetrill i dins, i es va menjar les 20 coques. Jo no existia. Quan es va morir ta mare, i jo vaig veure les primeres espelmes en un pastís el dia del cumpleaños de sa mare. Jo feia, pues no vas tenir que menjar el pastís. Va, com va? A veure, jo vull... Jo no vull contar una, vull preguntar una cosa, a veure si m'ho podríeu explicar. Jo no soc del poble, però com si fora. I al pujat de la muntanya, en Nina, en José Luis, en Adrià, en gent que li agrada eixir a la muntanya, i passem sempre per... Bueno, sempre no, però passem a voltes per davant d'una cova, que li diuen la cova de Cendra. I volia jo preguntar si alguna persona així sap explicar-nos la història de Cendra. Hola, Vicent. No te l'explicaré. No de tot. No te l'explicaré. Posar-te l'explicaré. Què tal? El rodet de Cendra era un rodet. Un rodet que ell pareix que deien que no era roïn, sinó que ell portava el que necessitava i de munt ajudava algú que li feia falta també, no? És el que es comentava, no sé. I ell es va enamorar d'una xica de del poble, d'un personatge un poc econòmicament bé, i entonces la va agarrar,
igual que fan els gitanos, se la van dur allà, a aquella cova que dius tu, que vam estar allí, la cova de Cendra, i va estar allí, i, bueno, tu saps, hi ha tota la que vam seguir, no? I, bueno, aquí va tenir una xiqueta que va morir, que li dien, com es va dir? Un dia, Vicent. Que va morir, la xiqueta? La xiqueta va morir a 90 anys, és un poble, que era l'abuela de Rubia. Però bueno, no va morir de xiqueta. La mare de José Rubia i l'abuela de xiqueta. Ara, espera, tira enrere. Com? Tira enrere. Arrere com? Aleshores era... Esta xiqueta que va néixer aquí. Era filla de una... De Roler de Cendra. Sí, y de una chica familia del Zonrubia. Era la mare. La xiqueta sí que va néixer, era l'abuela de Juan Electo. L'abuela de Juan Electo. I d'esta gent. I va morir l'any 60 o alguna cosa així. Bueno, total, el Roder és que el que va passar és que al néixer la xiqueta esta, un familiar va denunciar la Guàrdia Civil i van anar i la van agarrar. El van vendre, pobres xiques. Com diu la cançoneta? ¿Se recordó de la cançoneta? No. Va. Ah, collons. No la sabeu? Pone-la. Jo sé que és el que va dir com anar al poble. Què va dir? Diu, mireu cavallers, un cesàtic, que un familiar va venut a la justícia. Una cançó, no sé, hi haurà una... Hi ha una poesia molt bonica que a mi me la van dir en Argentina i no me la vaig escoltar. Imagina't aquesta cova si ha anat pel món. Argentina hi ha tocat. Que és poc coneguda de aquest poble, però ha passat en aquest poble. Resulta que aquí hi havia un bar que lo representava, que era Franco, que entonces estava prohibido a les cartes, era bar de banda. Entonces nosaltres tancant les portes i allí estava tota la cosa des del poble, pues, s'ajudant a les cartes. Una nit ve el sargent de la Guàrdia Civil, toca la porta, per tot i per tot, antes diré que allí era l'associació de colombaires. Toca la porta, no volíem obrir, i tots s'escandalitzen, està el sargento ahí, i es comencen a escampar-se per dins de l'edifici. Y al final yo le hablé al sargento, ¿qué quiere usted? Aquí están jugando las cartas, no sé qué, no sé cuánto. Bueno, pues busque usted, que aquí no hi ha ningú. L'home es comença en la parella i buscar, s'empugen d'altres, estan els colocs, i veu 3 o 4 allí empornats. Cojones, que hacen ustedes aquí? ¿Comando por los bots? Jugando para No dic noms. Resulta que, quan aquí n'hi havia poca gent, ens juntàvem uns quants, i m'anàvem a Vinyop a jugar a les cartes. Es diu el barri. I allà era un barri al rincó d'allà en Vinyop, amagat allà al barranc. I bueno, estava el saló i tal, i n'hi havia una ximenera allí i tal. I entonces també va passar el mateix, va vindre un dia la colla de la Guàrdia Civil, tots escampant-se, i n'hi havia un grosset que no li suposa més que clavar-se dins la ximenera. Després no podia baixar. Van tindre que tombar la ximenera. En serio, és veritat. Quina no hi ha la ximenera. Clar que ho buscava. Aquesta xica que viu en Oliva... Sí, el tio Xarpa no vivia allí en Sant Llorenç. Com hi havia la dona? Una dona grandota castellana, Carme. Però que era... T'abuela era un tros de pa i una llengua menestral, però un tros de pa. Esta tenia una altra deixada. I sempre estan agraïts del monyo, moltes voltes, no? Tu sabies d'això, no? Sí o no? Sí, bueno. Total que en quan s'estiraven de una oficina de baix cama, una o altra, i en quan un estiró de monyo. I un dia va al retorn allí, don Ricardo, a posar el pau allí, y como esta Carmen vivía antes de Catahuela,
estava Carmen allí granant i això és real, i se para a parlar amb Carmen, Carmen, xeva, això, anem a veure això com ho arreglem, que això... I t'abuela estava allà al final. Diu, Ricardo, sempre té putes que confessar. I es va acabar les dos fiances de bocons per terra. I això és real, també, tu saps que és real, això. Sí o no? T'abuela, sí que en té. Quan jo vaig fer la comunió... No, dona igual, va. Me sentiran tots igual. Quan vaig fer la comunió, ma abuela vivia allí a Cais i ma mare m'hi va portar a ca ma abuela, a que ma abuela m'hi veiés. I diu que van passar per casa abuela i diu, ai, que guapo el meu fill de puta. I ja està, i ahí va quedar la cosa, no? Ja està. Aquella època era normal. I que estem en la tia Rosa. Conta. La del record, però conta-la tu, la del... Tu contes millor. Jo a la tia Rosa la Ramona la vaig conèixer, jo estava en la... No, però en ma casa hi havia una tenda, i venia a la venderia, i jo me'n recordo la primera vegada que estàvem dinant i va entrar la tia Rosa i va què fa la puta cabroneria? Total, em vaig quedar dient, collons, i em va dir, no patis, que és molt bona dona, però és molt mal parlada. I la famosa la sabem quasi tots, no? És la famosa en el poble quan li van dir, quan el retorn va anar a arrenar-la i va dir, escolta, Rosa, en lo bona persona que eres, com pot ser tan mal parlat? Diu, mal parlar jo? Qui s'ha con la mala puta per dir això? Això, pues ja és decorar-ho. De la tia Rosa jo també sé això, que era molt bona persona perquè, per exemple, diu que tia Rosa han entrat a la caseta i m'ho han portat, i m'ho han portat, perquè abans en les casetes, en quasi totes les casetes estaven obertes i en moltes n'hi havia allí un tros de paetxo i un saquet de roc, això. Total que quan han entrat a la caseta m'ho han portat tot. I ella dia, sí, això és que li feia més falta que a vosaltres, que ella era xina i realment. Però la seva llengua i la que conten de la tia Rosa la Ramona, esa també la sentia contar en altres pobles, que creu que tot el món li l'atribueix a algú en el seu poble. Era això, que per la nit feia, no sé, vols algú malalt? No, res, Rosa, dormint. I al rato, Rosa, collons totes les nits igual. No sé, ja està bé. Ella, la sentida contar, així al poble li atribuïen a la tia Rosa, però jo l'he sentit en altres pobles. Menuda que me el van regalar. Que es diu la història, no sé si la conegueu, perquè està basada en este poble, passa en el poble de Vilallonga, en un mas del poble de Vilallonga. Això ho he descobert jo fa un mes, no és que ho sabia jo per la menuda, vaig revisar el llibre i dic, mira, pues això passa en Vilallonga, i es diu la història de Peret i Marieta. No sé si la coneu, perquè si la coneu superbé, perquè no sé si me recordo del final. Total, que una família que vivia en un mas d'ací del poble i tenien dos fills, Peret i Marieta. I entonces a mare li diu un dia, che, Peret i Marieta, aneu al poble i compreu safrà, que m'ha quedat sense safrà i necessite safrà pel bull. I els xiquets, pues sí, anem. I ells barallant-se tot el camí. Jo arribaré antes, no? Jo arribaré antes. Total, que Marieta li se descorda la sabata i com va tindre que parar, acordar-se la sabata, va ser Peret el que va arribar antes, va comprar el safrà i va tornar a casa. I Marieta ja diu, pues ja que arriba tard, pues m'ho agarra en calma i s'entreté en el riu, en les sargantanes, total, que arriba a casa i diu, i Peret? On està Peret, mare? I la mare, ai, pues no sé.
sé, se n'haurà anat a pegar una volta per allà, jo no sé, per on estarà Peret. Total, que la xaqueta buscant a Peret, Peret, no m'aneixia. Total, que s'assoma al bull i veu un ditet allí flotant en el bull i diu, sí, això serà Peret, això és possible, total. Arriba la nit, el pare, la mare, es mengen el bull, la xaqueta no vol el bull perquè diu, jo crec que ahí dins està el meu germà. Total, és molt macabra la història. Total, que... total, que la xaqueta es queda a dormir i Peret no maneix i agarra tots els ossets, recull tots els ossets que havien sobrat del bull i es soterra allí en el jardí del mas, davant del mas. Total, que es queda a dormir i tot un plor, i se'n va allà els ossets i vinga a plorar, ai, el meu Peret, i vinga a plorar i es queda a dormir. I a l'endemà, quan s'alça, n'hi havia una perera molt gran, allí on havia enterrat els ossets. I se'n va allí la mare, mira què veus, aquest punt ha sigut una perera i mira quantes peres té. Tira a agarrar una pera i la perera es fa rere, ni pensar-ho, per tu no seran les peres. Tira a agarrar el pare una pera i la perera es fa rere, no, per tu tampoc seran les peres. I se'n va Marieta i cull una pera i de la perera i es Peret. I conte contant i no s'ha acabat. I Pepito Melí, que de la Safón, que sempre ha sigut molt celebre aquell home, va fer aquest any, va fer dos pintades que es van comentar durant molts anys. Entonces estava el Fialato, que la gent anava a llogar-se allí dalt del Fialato, no? I hi ha un grupet de 3 o 4 que no anaven a llogar-se, quan ja els havien llogat a tots, ells anaven allí a criticar, no mos han llogat, això és un desastre, no sé què. I Pepito Melí no li s'ha ocorregut que posar parada de golfos de 11-1, referint-se a aquests 3. I després, la mateixa nit, es va posar, la Bartola la coneguem quasi tots, o tots, es va casar molt major de 60 i pico, en un home foraster, el Marragall, el dia aquell, el que va furtar les taronges, va estar a la presó. Sí. La corda que li van posar ahí en el cafadell. I Melí li va posar por fin llegó Cupido. Un cabàs de taronges i el van tancar a la presó, no sé, simplement això. I bueno, clar, un home que no era simpàtic el van criticar molt pel poble. De les passades, aquelles famoses, de les grans farteraes, de les porfies que feien, perquè a mi em sorprenia, quan era menudet, em sorprenia moltíssim homes que havien treballat tota la vida barbaritats i que sempre contaven, no sé per què, quan es posaven a treballar, es posaven a veure qui treballava més. I m'abuelo em contava que aquell home de la plaça, aquell home sí que era valent. Ara té 90 i pico anys i el veus ahir un vellet arruït. Diu, però que quan anaven a disputa era el que més segava. I contava això, disputes que feien contra els de Cullera i bueno, total, este sega moltíssim, sí, a veuràs, i li posen el de Cullera que més segava. La bona qüestió és que el de Cullera estava tan convençut que anava a guanyar el de Villalonga, bueno, sempre guanyava el del poble, vull dir, imagina que Cullera el contaran al revés, el conte. La bona qüestió és que el de Cullera va agarrar i en comptes d'agarrar-se un sol, es va agarrar 2 sols perquè estava convençut que anava a guanyar el de Villalonga. I el de Cullera alçava el cap i el veia exactament igual que anaven parellats. I bueno, el que passa és que al final de la història resulta que el de Villalonga no portava 2 sols, en portava 3. I totes aquestes històries eren les que en contaven, o se'n recordeu el forçut de Villalonga, el Borolloca? Les històries de Borolloca les sabeu, no? No. Les històries de Borolloca són moltes, no? Era el més fort de Villalonga, però en diferència. La famosa va ser quan se'n va anar a passar el riu i la seva burreta no volia passar el riu. Ell estirava i no hi havia manera. Què va fer? Va agarrar la burreta,
se la va carregar a l'esquena i la va deixar enmig del riu. I quan la va deixar enmig del riu, tira, va al costat que vulguis. I del mateix de Borolloca ne compten moltes. També sabeu lo de que tiraven a garrot, es veu que en aquell temps tiraven a garrot i disputaven els de l'Orxa contra els de Villalonga i entonces es veu que es posaven els peus així, es posaven sentats i agarraven un garrot i es tiraven. I era veure qui podia més. I també, doncs, després de fer tot el teatre, li dia al seu company, solta, i agarrava, i tombava els de l'Orxa. No, això tampoc ho heu sentit, no? I lo del FEM? No. No? No m'ho crec. Esteu enganyant-me. La del FEM va ser el mateix, va arribar Boro a casa, i en el moment que arriba Boro a casa, Summer li diu, ve en la burreta carregada de FEM. I diu, ni te s'ocorrisca entrar en casa, ni te s'ocorrisca que acabe de netejar. No patisques, mare. Va agarrar la burreta carregada de FEM i va passar per dins i la va entrar a la quadra. Però sabeu que antes les cases normalment tenien una entrada de carro i al final de tot estava... Pues va agarrar la burreta i la va portar allí. I tot i això, també diuen que una vegada Borolloca va perdre una disputa perquè es va posar a acabar en un altre home del poble, que era el tio Marta, que havia sigut alcalde en la guerra, que m'abuelo també contava que era un home de... El pare de Marta? El pare de Marta, el abuelo de José Luis Marta. Que, pues, això, pues es va posar a disputar a veure qui acaba més. I Boro, pues res, pues, acostumat a seus poders, va agarrar una xanca de mà. I es va posar a acabar una xanca de mà a veure... I res, el tio anava, doncs, barbaritats. Però quan portava 10-15 minuts, diu que Boro es va alçar i va dir, ai, és llops. I el tio Marta el va mirar i va dir, diu, ja no em fas por, xicona. Però, no, jo vull que s'agarreu, deixen no sabeu més de disputes de a veure qui treballava més, José Luis? Jo diria, jo no sé si... I després m'ho passem en els partons, de farterar i no sabeu. Jo no sé si és Borolloc o què és, però a mi me contaven una de que portava la burreta i volia beure. Vosaltres sabeu que la font antes estava afonant, total que, jo no sé si és veritat, jo el que sé, total que agarrava el poal i omplia el poal i li donava la burreta, però la burreta tenia molta set, era estiu i al final l'home es va cansar, va agarrar la burreta i la va baixar a les escales a baix perquè beguera. Total, que estava allí beguent i una dona ho va veure i li va sentar mal que estava el burret beguent del grifo i entonces el va denunciar. I va anar al municipal del poble a denunciar-lo i va dir, pues tu denuncia, però si tu em denuncies ningú traurà la burreta. Perquè a veure qui la trau. Va dir, pues trau la burreta i no el denunciaré. Total, que va agarrar la burreta i la va traure. No sé si és Borolloca, però jo ho he sentit. El pare de Salvador, el que estava creat en Maria de Ferrera, tenia un germà que deien Vicentico, que estava tonto, no sé si se'n recordeu d'ell, no? I se n'anaven a llaurar al secar, no sé, a les fontanelles, no sé, i el macho anava carregat a tope i se tenien que portar el forcat al coll. I Vicentico, que estava tonto, diu, pare, agarre vostè el forcat i jo portaré la mula del ramal. És lo que... No estava tonto. Bueno, jo que estava recordant, no sé, que els temps han canviat molt, no? Perquè jo recordo que fa, no sé, fa 50 anys, almenys, pues cualquier motiu que cualquier cuadrilla que se juntara para hacer una paella, pues llogaven un acordeón. El tío florero de Palma, o no sé d'on era, o l'altre, no sé on. Sempre hi havia un acordeón o inclús una trompeta. I anaven pel poble arreplegant diners en un mocador per fer-se-li fora la paella. Se'n recordeu d'això? Sí, els quintos. Els quintos i els que no eren quintos també. Quan una quadrilla s'ajuntava a fer una paella, tenia que participar tot el poble, que s'enterara que ells anaven de paella. Jo recordo una volta la quadrilla de Fèlix, de Toni Lacurra, Cándido Foguero,
el tio pelut. Jo estava de paelles, eren jovenets, i estaven en aquesta quadrilla, eren molt famosos, els heu conegut, no? Cándido Foguero i Antonio Lacurra i tots estos. Cándido Foguero era un tio que pesava 150 quilos, fadrinot, que per cert, quan tenia encara 12 o 14 anys, encara mamava. Això era famós allà al carrer. Sí, era famós en Calls, que vivia en Calls, era famós que Cándido Foguero als 12 anys mamava i s'amagava en sa mare darrere la porta perquè tenia vergonya per mamar. Jo no sé com pot ser això, però passava, era real. Bueno, pues este Félix pesava 30 quilos, no pesava més, i Cándido Foguero pesava 150. I una volta estàvem per Sant Blai i havia anat de paella, Félix estàvem mig bufats i anava Félix fent el xurro. Tu què vols? Què vols, Marxota? Tu què dic jo? I aquell s'enfadava. Che, Cándido, vete d'este que... Sí, ell armava el lío i es retirava i Cándido Foguero va dir, a veure què passa aquí. Tu els has conegut, no? I una volta estava jo de paella, jo de Tarzán, on Tarzán eren pilars, no hi havia finestres, que era tot. I estava jo allí, estava en una quadrilla d'amics i estava este. I s'acaba la paella, aquells tenien una alegria de porta, te'n recordes, sempre estaven cantant i les culleres allí quan s'acaba la paella i desapareix Félix i Cándido. Què passa aquí? I al cap d'un rato se n'eix Félix en un mantel, no sé, un llençol blanc, tot tapat. Cándido el portava al coll, així, el portava agarrat. I torna a la curra i diu: señores y caballeros, el gran funambulista va a subir, va a pasar la cuerda floja por 200 metros. I le diu, per l'amor de Déu, no facis això. I agarra, torna la curra, fa un clarió, fa una ratlla, i Cándido Foguero baixa Félix, i es comença Félix. Silenci. I però això és real, no és mentira. I passa. Muy bien, muy bien. Y de repente, che, pújala 1000 metros més, que me cague Déu. I així va estar, crec que va pujar 10.000 metres. Gonzalo, el metge, no? Estava don Gonzalo, estava el farmacèutic don Fernando i estava el jefe de l'estació, que era, no sé, tindrà família per així o què. Sí. I estaven jugant, no sé quina, en el centre, estaven jugant una partida. I jugava, aquests tres personatges, que eren la força de, no sé... Les forces vives. Les forces vives del poble. I jugava guaixa, entre els tres. I jugava guaixa i don Gonzalo i els altres dos, no sé. I este guaixa no sé si va fer alguna mala jugada. I don Gonzalo diu, estúpido. Me cague, estúpido m'ha dit, me cague la mare que ho ha parit. I torna, estúpido. Me cague la mare que ho ha parit. Xerre, Déu. Caguen la mare, què volia fer? Diu, caguen la puta mare, que cada un d'altre troba estúpido. I aquell diu, i vostè estupendo, me caga la mare que t'ha parit. I això se molesta, però bueno, així no vos veig, i no m'agarra vergonya. Això era la tia, bueno, tia no li diem, perquè Maria Tomàs, no diguem ni tia ni senyora. I m'abuela, Consuelo Rocher Ponsell, que se donen a Reprimala. Vosaltres sabeu que ahir en el cruce que es divideixen els dos camins per la Reprimala, allí baix, la tia Maria Tomàs tenen una caseta a la família encara.
Bueno, no, ja l'ha venuda. Anàvem de paella seguit. L'abuela era la guisadora de totes la quadrilla. Em pensa que de t'abuela també, Andrés. Pot ser, també. Sí, hi ha una quadrilla guapa. Anàvem seguit. Llavors va agarrar i va fer la paella. I la maneta del conill, a veure qui se l'ha menjat. La teva Maria Tomàs dia, Consuelo, això és per tu. L'abuela dia, Maria, això és per tu. Maria, això és per tu, Consuelo. Diu, si no te la menges, la tia Maria Tomàs va dir, si no te la menges, la tira a la sèquia, que passa a la sèquia per allà darrere. I en aquest temps, de tanta fam i tanta d'això, la maneta del conill se va a la sèquia. El tio Maro, el que tenia el molinet, sí, no? Era un home, el coneixia, pesava 200 quilos, fartó, i estaven de paella, no sé, havien anat a caçar i havien mort molts conills, i a este li agradaven els caps del conill, i este, per no perdre morts, perquè si menjava els caps no menjava arròs, no? I ell s'amagava els caps baix de caïda. I aquell menjant paella, i bueno, total que va anar un gos, quan va anar a menjar el gos havia menjat els caps del conill. I era una altra cosa que volia contar. No m'ha arribat ja. Juan de... com li diuen? De Xulla, el germà major. Juan de Xulla, sí. No sé, tenia una nòvia no sé on, i feia molt de fred i portava una manta, no sé d'on venia, penso que venia de l'Orxa o no sé què, i passava per davant del cementeri, a la matinà, no sé, ja tard. Enrolat en la manta, i enseguida nota que, quan passa per davant del cementeri, nota que li agarren la manta. Me cago en la mare que t'ha parit, solta'm, solta'm, me cago en la mare que t'ha parit, solta'm. I es passa 3 hores i el dia següent, quan es fa el dia de ruta, que s'hi ha enganxat en un embraser i no... Això és real també. Sí, home, clar. I des de la finestra jo em poso a filmar, però antes li havia llevat el volant a Crescencio. Li lleva el volant i li vaig posar un manillat de bicicleta perquè l'home tinguera de moment servici. I en efecte, quan va vindre, si sabeu com és Crescencio, perquè per això ja que coneixen un poc a Crescencio, Crescencio és de persones que quan diu bon dia t'identifica, o sigui, això és la paraula més fina que tenia. I aquest dia és que no es va cagar. O sigui, va estar tan acollonat. Ell de veure allò que li havia portat el manillat i això que passa el camió de la basura. I li diu, què? No s'ho viste un manillat ahí en la persona? I bueno, pues això està filmat, en efecte, està filmat. Però no sabia jo qui era l'autor. Qui era l'autor? Bueno, pues per cert, després de tot això, perquè allí va passar de tot, allí va anar amb un gos i li dic, que sense una mala posem el manillat i això també funciona. I en fi, el Meco col·labora moltíssim. Bueno, se'l van portar al bar i que sense tranquil, home, ja el passarà, que si 10 minuts, però com el passa ja hi ha una solució. I estant a al bar, jo ja repegat tots els tractes, me'n vaig al bar i no me deveu dir al meu, diu, a mi de puta i entonces sí que le va dir totes les de la boca. Ara, se van recordar de la clau, perquè ell això, m'hi caguen el segon replanell de la pica també. Una vegada que era en Déu, la creu, la mà de Déu i 50.000 quilòmetres a la redona perquè no s'escapen els antenes. Com a parlar de cotxes, també la famosa la de Caspa,
que estava cada dia intentant obrir els seus cotxes. Tenia un 600 i 600 blancs el que n'hi havia a pataes. La bona qüestió és que estava allí en el pàrquing intentant obrir el seu cotxe. I arriba un home i li diu, no pot obrir? Diu, proven este. I li dona les claves. I diu, ai sí, este és de desgràcia, este sí que obri. Diu, home, clar que obri, diu, ese no el meu cotxe. I des d'aquest dia el cotxe de cas era famós perquè va posar Villalonga. I quan veien un 600 blanc que posava Villalonga, ese era el de Caspa perquè no li tornen a passar el que li passava. Ahora me contaré una de Caspa, tú. No, la de esa no la cuento. Resulta que nosaltres anàvem antes en bicicleta a Gandia i anàvem, doncs Carpita i jo anàvem a Gandia i aquell feia, diu, a quan torni el poble? Vaig a presumir que he anat a Villalonga en un menut. A mi em diuen menut, de apodo. I jo dic, Pepito, pues sí, podràs presumir, però una condició. Tens que portar tu la bicicleta. I de Gandia per al poble, pues, era de Puigdemont i ell portava la bicicleta. I quan pegava el poble, Vicente, i no podia canviar-me. No, la bicicleta se vol, tio, tu després digues que has anat de Gandia a Villalonga en un menut. Això vol molts diners. Bueno, i Redeu era la casual. I quan preguem a l'hort de l'ataúd que diguem, ahir tenc un bon jo baix i dic, Pepito, podràs dir que has plegat a Sega, però està a Villalonga. I em va dir alguna volta, fill de puta, perquè l'hort de l'ataúd que estava ahí, puja! Pobre home. El Carpita era famós de bon xiquet que era, que va, trasto, Pepito. I anava a les escoles nacionals que estaven antes així on està l'Ajuntament. I al mestre li diuen, coge la puerta y márchate a casa. El xiquet se'n va anar a casa, va dur una escarpa i un martell, es comença pipi-pam, pipi-pam, pipi-pam. Pues no haver dicho que coja la puerta y me vaya a casa, porque Caspa se ha